En paral·lel al descens d'ingressos de la Loteria de Nadal, responsables de les administracions de la ciutat també preveuen una lleugera davallada de la venda de dècims per als sorteig del nen. Les ventes de la Loteria del Niño, en aquest cas, sempre van relacionades amb les ventes de la Loteria de Nadal. Nadal aquest any ha estat un any bastant peculiar, deixem-ho així, hi ha hagut un descens d'un 10%, almenys a casa nostra, i això suposo que també repercutirà en les ventes de la Loteria del Niño. A d'altres administracions, però, s'ha somrigut més la sort, i és que el fet de vendre butlletes premiades per a la Loteria de Nadal també té premi de cara al sorteig del nen. Si els premis són que tu reparteixes a l'administració de loteria, també la venda del nen és més alta. Jo he tingut l'opció de tindre un parell de premis bastant importants i bueno, m'han donat que he pogut quasi vendre tota la Loteria del Nen. La majoria dels clients de Loteria del Nen reinverteixen allò que els ha tocat a Loteria de Nadal. Un sorteig que Reus ha patit una caiguda aproximada d'entre un 6 i un 10%, perquè moltes entitats, escoles i associacions o bé no han fet participacions o bé n'han fet de la grossa de cap d'any. A les administracions de loteria, però, l'afluència és constant. Sempre agafem el de la feina perquè, si no, no vagi ser que no tinguis el número i toqui i te quedes sencer. Això és el premi. Aquest any tenim un grup i agafem un munt de gent tots junts el mateix número. I que ens han retornat del Nadal i ara tornem a fer un altre grup, un altre número tots junts. Si bé tothom més o menys té un número de la sort, n'hi ha que no dubten del dècim exacte que volen comprar. Tinc un número pensat perquè ho he sonyat. Imagina't, sí, acaben 9. O ho dic tot sencer, m'és igual. 22.679. No sé si serà o no, però bueno, preguntaré a veure què. El sorteig del nen que se celebra aquest dissabte repartirà 700 milions en premis, xifra que representa el 70% de l'emissió i 70 milions més que el 2017.